En l'inici fou la foscor. La llavor es remou dins la terra, com el fetus dins l'úter. Els nutrients de l'aigua, del líquid amniòtic, en són l'aliment. En l'inici fou la foscor, vençuda per la llum. La llavor es trencà en brots primigenis que s'enroscaren com cegues cries de serp, enterrades fins trobar la sortida. El fetus es féu nadó que, també sec, cercava el forat des de dins que l'empenyés a la vida. La mare escup brots, brots magnetitzant l'aire. El nadó a punt pel crit verd que brolla tendre de la fosca. Broten les tiges, brota la carn, broten les epidèmies, brota l'alegria, les fonts broten. La terra pareix esqueixos, l'infant brota del terra úter, broten els brots de la malaltia, brota el dolor de la ferida, broten les poncelles dels clavells, l'ull de la ginesta ens mira. I quan després de la foscor la llum s'ha fet la mestressa del tot, és el cos que escup l'ànima fora. L'ànima cerca el forat que la torni al seu silenci. La carn de l'home busca Déu, Déu que ens habita, Déu que se'ns acosta amb la carn del fill, Déu que apareix i es fa carn. Corpus Christi, Déu en nosaltres, i l'home que és carn i ànima i vol ser en Déu mare. Mare terra, neixen els rius, del pit brolla la llet que ens sacia, el pa de l'espiga, i així Déu natura ens alimenta. Corpus Christi als vins i al pol·len, Corpus Christi als camps de blat, Corpus Christi al pa a la boca, Corpus Christi al raïm que serà vi, Corpus Christi, aliment pel cos i l'esperit, Déu en totes les coses. I en la nit som l'ànima que cerca Déu i finalment el troba en despuntar aquest dia. Som el clavell que neix de l'esqueix i la poncella i esclata ara en l'esplendor de l'equinocci. Trepitgem la catifa de vida que se'ns ofrena i en cada passa som amb ella. El color, les olors, la geometria, la bellesa. Reneix la llum i renaixem. Lluny ja la foscor, lluny ja el dolor, lluny! Som el clavell que neix de l'esqueix i la poncella. És l'hora de celebrar aquesta llum, carícia de Déu, Corpus Christi, resplendint. Moltes gràcies i que comenci el Corpus de Sitges 2022.